xarxa per la sobirania energètica és la forma real del fracking, no? De l'intent d'extractivisme a través del fracking. Aleshores, en un principi, la xarxa és com molt heterogènia, la formen entitats, moviments i persones, també. Tenim la plataforma contra el fracking, tenim la xarxa al Nodo de Girona, Som Energia, també tenim un Nodo a Tarragona, diverses plataformes territorials. Una qüestió que és qui és el motor d'aquesta. La pregunta és qui és el motor d'aquesta transició energètica. I que evidentment caldrà posar territori en pos del desplegament de les renovables. Evidentment, la pregunta és com es decideix, a quin ritme es decideix i què prima en aquesta decisió. No? Portem 10 anys i el que hem vist avui és que a part d'això, no? De moltes activitats, les 8 assemblees que hem fet, els 5 vols que hem fet i tota la feina que hem fet en pos de nou, una incidència política, veiem que estem en un moment com de molta efervescència en el món de l'energia i en un moment en què hi ha com uns debats inaplaçables que ens hem de donar per construir aquest model, no?, que volem d'energia pública però amb justícia ambiental, amb justícia social, justícia territorial, i veiem que realment a Catalunya hem aconseguit moltes victòries, tant la xarxa com tots els nodes i moviments que en formen part, i que per tant tenim com molt bon, uns moviments socials molt forts per poder aconseguir o per poder avançar en aquests drets energètics.